Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més en l'hotel RH Bairén, d'ací de la platja de Gandia. Nosaltres encantats perquè, si ho han oblidat, jo s'ho recorde, ha estat triat com el segon millor hotel de destinacions turístiques de tot l'estat espanyol. Per tant, un luxe estar així cada dia en el test de magazine a Teresa Forn. I avui anem a parlar, anem a fer referència, saben vostès, aquests barracons que hi ha? Diuen que són aules prefabricades, però la realitat és que són barracons escolars, darrere de la caserna de la Guàrdia Civil de la ciutat de Gandia. Doncs bé, aquests barracons tenen els dies comptats, perquè aquest pròxim estiu es retiraran. Per què? Perquè l'alumnat, professorat, la comunitat educativa en general que ocupen aquests barracons ja passaran a estrenar el nou centre d'educació Cervantes. Així és que estan d'enhorabona. I nosaltres ja hem fet alguna referència, però volem conèixer al detall quina és la infraestructura, els serveis que podran prestar-se en aquest nou centre d'educació de la ciutat de Gandia, Cervantes. I hem convidat a una representació del professorat i, com no, amb nosaltres no podia faltar la cita el director del centre Cervantes, Paco Sansaloni. Paco, molt bona vesprada. I Paco ha vingut acompanyat per dues mestres, Susana Fenollà. Susana, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I Txelo Martínez. Txelo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ho acabo de dir. Estan els dies comptats. Sí o sí, el pròxim curs escolar s'estrenen les instal·lacions del nou centre Cervantes. Això és, vamos, és un luxe, una festa. Poder-ho dir. Sí. La veritat que sí, estem supercontents i si tot ja no canvia res, el dia 21 de juny comencem el trasllat, abandonem eixe solar i per fi estrenem el nou edifici. Que passa a ser l'escola més nova de Gandia ja. Efectivament, i suposo que algunes particularitats, anirem ara al detall, i algunes qüestions que la fan puntera, per dir-ho d'alguna manera, este centre Cervantes, i després també hi haurà una segona part de l'entrevista que aportarem la visió d'una de les mares, membres de l'AMPA, que també estaran pagats i pagadíssimes els pares i mares de l'alumnat. El passat dia 5, crec que va ser, de 5 de maig, van haver unes jornades de portes obertes que crec que va ser tot un èxit. La gent va poder comprovar, no? Sí, la veritat és que sí, van tindre molta afluència de públic, va vindre molta gent que estava interessada en voler les noves instal·lacions. Després de 3 cursos n'hi havia molta expectació i ho van rebre en els braços oberts, la veritat. Si vos sembla, anem a entrar al detall de 4 infraestructures. Anem per parts. Espais. Un dels espais que més crida l'atenció és aquest gimnàs, que crec que són 300 metres quadrats de gimnàs, en parquet, superil·luminat i molt ampliós, o sigui, molt ampli, que la veritat que permet fer coses increïbles que actualment estem tan encaixonats que no ens les podem ni plantejar. Clar, el canvi és total i és el més gran de tots els centres de Gandia, no? Sí, veritablement és el més gran de tots, centres tenim més sort. I comenteu-me altres espais en quant a infraestructures del nou centre. A banda, tenim un saló d'actes, també molt lluminós, enorme, i tenim una aula d'informàtica nova, també que l'hem encetat enguany, i un menjador espectacular, increïble, amb una capacitat d'unes 500 persones aproximadament. Molt bé que... Per tant, això complís totes les necessitats per a oferir una educació de qualitat en condicions òptimes. Tota una nova dotació i uns nous espais en què podem realitzar activitats que fins ara la veritat estaven molt condicionats. I anem a recordar, perquè en principi es podia haver ja optat per ocupar ja el nou centre escolar, fer el trasllat, però s'ha preferit esperar a... Sí, al final estàvem pendents d'alguns permisos de l'empresa de gas i tal, i com que estava molt apurat el termini, hem preferit esperar el que quedava, acabar el curs tranquil·lament i així anar a poder començar amb més tranquil·litat, amb tot l'estiu per davant, un trasllat còmode i que es permet obrir al setembre amb tot enllestit. I en aquest nou centre, clar, i si guanyant l'alumnat, que ja rebran una educació en un espai millorable, però també els professionals que sou vosaltres, part del professorat, també podeu treballar més a gust perquè ahir hi podeu oferir serveis, no? Parlem un poc dels serveis que es plantegen per al nou curs. Exacte, mira, els serveis, bàsicament tenim un equip psicopedagògic molt complet que consta d'una orientadora a test complet, això es traduís en que ens dona servicis 5 hores a la setmana. Després tenim 2 AL,
que són mestres d'audició i llenguatge, que a banda de fer la seva tasca específica, també va ser a infantil el primer cicle de primària per a detectar algun tipus de necessitat lingüística. Ah. I això no, això no ho ofereix quasi a ningú en col·le. No, no. Ah. No. És un programa d'estimulació de llenguatge. Exacte, de sèrie que oferim per a tota la infantil. Mm. Exacte. I el també tenim dos professores de pedagogia terapèutica, content també en una educadora, per a poder pues, atendre totes aquelles necessitats que ho requerisquen els alumnes. Clar, i tot això es fa per, perquè s'ha aprofitat el canvi o perquè en el lloc on estava no es podia posar en marxa, desenvolupar aquest tipus de serveis? Un poc les dues coses, jo penso. Mm-hmm. O sigui, aprofitant que la vinentesa, no? Conforme veníem, ja hem anat augmentant de recursos i una vegada allí pues, volem donar el màxim possible de servei a la comunitat educativa. Una cosa que jo també destacaria, que crec que no hem comentat, és que per al proper curs anem a posar en marxa l'escoleta matinera. Allà anava, perquè m'havíeu parlat sí. abans de l'entrevista, sí, sí. l'escola matinera, que jo dic, això què és, l'escoleta matinera? Comenteu-me. És obrir l'escola un poc abans de les 9 del matí, que ve a ser l'hora oficial, no? Pues obriríem, no està encara no està clara l'hora d'apertura, però dona la possibilitat a aquelles famílies que treballen tots a casa i que no tenen qui deixar els xiquets de portar-los un poc abans. Poder organitzar-se una miqueta millor, poder conciliar una miqueta millor els horaris escolar sí, i de treball de la família, evidentment. Clar, això és un... com si haguera tocat la loteria algun pare o mare, perquè la veritat és el que acaba de comentar, el que acaba de comentar en este cas Txelo, que és moltes vegades es fa molt difícil i per això aquesta imatge de jaios i les jaies a la porta del col·legi portant el net o la neta, no? Que és complicat. Jo també voldria recalcar que este col·le compta amb l'horari intensiu, no? La jornada contínua, que de cara a les famílies de compaginar aquest horari, a banda de l'escoleta matinera que obrim més matí, també ofereix la possibilitat i ajuda a que els pares puguen arreplegar i endur-se o tornar a dur els seus fills bé a les 2, quan acaben les classes, bé després de dinar a les 3 i mitja o a les 5, vull dir, poden dur-los o emportar-se-los a les hores que vulguin. I quant a serveis, no sé, perquè també està el tema del menjador, activitats extraescolars també, no? que es poden ara preparar en tota la comoditat del món? Sí, es realitzen normalment després del servei de menjador, se dona el servei de menjador i després els xiquets ja es distribueixen per classes, per nivells, per edats, i ahí cadascú fa l'activitat extraescolar que tria. Aleshores, des de manualitats, pues, jocs al pati, jocs de taula, depenent de cada dia reparteixen per a no repetir al cap de la setmana. Ara que diu Pati, jo recorde quan al principi que es començava la remodelació es plantejava del col·legi, que en principi estava plantejat ubicar les aules en el pati, crec que era, o aprofitar l'espai, sí. però per allò de la seguretat o la perillositat que un podia poc, suposar, sí, no? Sí. Es va decidir traslladar... En principi sí que s'optava per aquella opció, però la veritat que presentava un risc i podia inclús haver-se prolongar més el tema clar. De l'obra, perquè havies de... Primer estàs així, després, quan obres l'altra meitat, havies de traslladar-ho allà i... Era un poc complicat. Sí, no, vosaltres bon anem, vos deixem tranquils, que treballeu bona cosa, i això deixeu perfecte. Deia, han sigut 3 anys en els barracons. Es diu pronte. Aguarrat ja carinyo als barracons o se n'aneu encantats de la vida? Bueno. Un poc sí, no? Vull dir, però diuen que a les coses bones uno s'acostuma enseguida. Sí. Sí, clar, perquè diem barracons, perquè encara que tinguin, estiguin acondicionats de la millor manera possible, no deixen de ser barracons i les condicions de treball són les que són. Sí, no aules prefabricades, barracons. I limiten molt, la veritat. Sí. Bueno, limiten i ara sí que no, ara t'hi disposeu perquè hem parlat dels espais, de serveis i també hi ha projectes que ara sí que es poden desenvolupar en les millors condicions. Comenteu-me perquè parlem d'un ampli ventall de projectes que inclou ahir un hort escolar. Sí. Comenteu-me, entre els tres. Aquesta és una de les novetats també que presenta el nou col·le i que portàvem molts anys, diguem, rumiant i demanant i per fi anem a poder treballar, diguem, d'una forma més pràctica moltes coses de les que en ciències naturals s'estudien als llibres. Vull dir, de forma totalment manual, els xiquets van a poder plantar la seva pròpia collita. Acostar-los a la natura, però directament.
Sí, això és important, per allò d'educar en valors, en aquest cas mediambientals, és important, i el respetar i conèixer, no?, els productes, els nostres productes de proximitat. Anglès també, no? N'hi ha moltes coses preparades sobre el tema de l'anglès. Sí, en aquest tema ja portem treballant molts anys. Som un col·le que treballa l'anglès des d'infantil, des de ben menudets, i també donem assignatures que no són pròpies, lingüísticament parlant, com la plàstica es dona en anglès, i són també un poc la metodologia que es gasta en anglès, no? Vull dir, allí hem arribat a fer fins i tot el Masterchef, vull dir, fem moltes coses en anglès. S'intenta donar la llengua anglesa i tot en general de forma divertida. Si dones les classes divertides, els xiquets aprenen més. Sí, en diversió tot arriba millor. Sí, sí. La veritat és que sí. Foment lector, també. Exacte. Tant el foment lector per acostar-los a una continuïtat en la lectura, per a un gust, per a que tinguin aquest valor, i també per a acostar els diferents nivells de xiquets. Ahí tenim el cas del padrí lector, un acompanyament durant un temps més allargat. I abans comentaves que ha sigut tu, Txelo, al principi, parlant de les infraestructures i dels espais, s'ha fet menció al pati. També plantegeu dinamitzar aquest espai del pati. Sí, intentar donar un ventall de diferents activitats, sobretot a l'hora del pati, de l'esplai, per a que tinguin una oferta diferent, per a evitar també els conflictes, per a que coneguin altres formes de treballar o desenvolupar activitats esportives o lúdiques d'un altre, o jocs que inclús a lo millor ni coneixen. Sí. La dinamització de patis que parla Txelo forma part un poc del projecte contra el bullying que treballa este col·legi, i per foment de la convivència, perquè moltes vegades en el pati es troben molts dels conflictes d'avui en dia. Sí, és un espai que un poc quedava a la llibertat de l'alumnat, i ells se'n podien vindre els problemes de convivència. Per tant, no es deixa ni un racó del nou centre, del nou espai, per a treballar, no? Per a aprofitar-lo. No, i a col·lació del que diem del foment lector, també s'ha habilitat un racó en el pati, que tenim allí la bibliomòbil. Els xiquets allí tenen oportunitat, és que aquest dia, per el que siga, preferixen una altra activitat alternativa al baló o altres activitats lúdiques, doncs se senten a llegir, comenten entre ells, i també és una forma de conviure, no?, de forma diferent. I després també enguany hem encetat els mestres de Cervantes, després del pati, després de l'esplai, deixem els xiquets molt lliures en l'aula, que s'aposenten conforme ells vulguin, amb coixins, amb estoretes, i que llisguen el que més els agrada. Els deixem tots els dies mitja horeta de lectura. I així després els dones compte que sí que realment sí que s'agrada la lectura quan no és imposada o és de manera obligatòria, i és més lúdica. I després fent tertúlies literàries, etcètera. Esteu plantejant-me un sistema d'ensenyament completament diferent, no? Sí, totalment. Quin plaer. Supervisat, no tan dirigit, però sempre intentant buscar el que volen, el que més els agrada, perquè, clar, el bàsic és la motivació. Efectivament. Veiem que és la combinació perfecta. L'alumne que tindrà ganes d'estrenar el nou centre, i el professorat que té ganes també d'aprofitar aquests nous recursos per arribar encara més a l'alumnat. Doncs anem a fer un punt i seguit en el programa, perquè estem parlant de que estaran encantats els pares i les mares, i anem a saber-ho, perquè volem que ara fem un paronet, punt i seguit, perquè ens acompanya una de les membres de l'AMPA, Susana també, i volem que, junta a Paco com a director, es parlen de la visió dels pares i mares, però també perquè n'hi ha algunes qüestions a destacar de per què ara sou diferents en el Col·legi Cervantes de Gandia. Així és que seguim en el programa parlant del nou centre Cervantes de Gandia. Seguim parlant del Col·legi Cervantes de Gandia, del nou centre escolar que s'estrenarà el pròxim curs escolar, després de l'estiu. I moltes ganes hi ha. Continuem amb el director, Paco Sansaloni, que ens has de dir què vos fa diferents en aquest nou centre. Però primer anem a presentar perquè Susana Bañuelos, membre de l'AMPA. Susana, molt bona vesprada. Hola, buenas. Bueno, estem parlant del nou centre. La pregunta és òbvia. Què el pareix el nou centre Cervantes de Gandia? A mí, después... Arríbate el micro y así no se entiende mejor. A mí, después de haber
de haber estado estos años, justo entramos en el último año, antes de la reforma, después en barracones, me parece espectacular. Ajá. Es que tenemos una, o sea, lo que es el gimnasio, una biblioteca, la biblioteca es enorme, no sé, me parece espectacular. De hecho, no conozco el centro, mira que yo el tema de las obras me las conozco bien, pero... Entré el otro día cuando entramos, es que decía, uy, no reconozco el centro, o sea, ha quedado espectacular, las instalaciones amplias, la distribución, una envidia, ajá, realmente. ¿Y tu madre de alumno, alumna? Mi hijo ahora está en 3 años y mi hija en primaria, en primero, uh-huh. O sea... me queda un recorrido, vamos, para disfrutar del centro, impresionante. Sí. Y yo, nos has dicho, de tres años ya será un poquito más consciente de lo que va a vivir ahora, que es el estrenar el nuevo centro. ¿Lo habéis hablado en casa? ¿Ha hecho algún comentario? Sí, ahora cada vez ¿sabe que pasa perfectamente qué es lo que va a suceder en el próximo ahora, curso? Ahora cada vez que pasa por el cole, además, como llama mucho la atención, sobre todo la fachada, el nuevo cole, y el otro día que estuvimos en las jornadas de puertas abiertas, pues ya, mismamente ayer pasábamos al parque, el nuevo cole, digo, no, el nuevo cole en septiembre, digo, que aún tenemos sí, que... porque lo estábamos comentando antes, barracones, no dejan de ser eso, aulas prefabricadas no dejan de ser barracones, que mejor eso que nada, pero no es la mejor, el mejor espacio para recibir una educación, para que tus hijos reciban, e hijas reciban una educación. Bueno, como provisional están bien adaptados, hemos vivido bueno, bien. Tres años provisional. Bueno, ya. Vale, vamos a ver. No, pero se adaptan bien. Hemos tenido sí, desde aire acondicionado, incluso aire acondicionado, que no, eso en los centros no hay. A eso me refiero. Han sido tables a estrenar, también sí, todo sigue de paso. Sí. ¿Vale? Pero a eso referís también que utilizan a subir muchas vegades que olvidé el punto crítico de decir, hasta aire acondicionado hemos tenido. Faltaría más, ¿no? El tener faltaría aire acondicionado. Más. En el nuevo centro no hay aire acondicionado. Hay renovación forzada de lo que es renovación de aire, pero no hay aire acondicionado como tal, fresquito y tal. Pues así nada, está hecha la legislación que regula lo de los centros docentes. Sí que hay calefacción. Que no pasará, nos pasará calor allí. No, porque ya me está molt supervisant l'obra i sé que tenen un aïllament total, o sea, realmente no va a haber, y la ventilación también es muy buena. Ah. Sora, ¿qué destacarías? Tanto de la infraestructura, bueno, sino... Aparte que tenemos una sala impresionante para los padres, nos han puesto ahí un espacio para la AMPA impresionante, donde además vamos a poder hacer todos esos talleres que todos los años intentamos motivar a los padres, pues con todas esas cositas, ¿no?, que nos inquietan, como puede ser las nuevas tecnologías, el abuso de las nuevas tecnologías, todo, ajá, el tema de educación emocional, hábitos saludables, siempre el centro, el equipo directivo, también hay que destacar que está implicado la parte directiva, el profesorado, las familias, si pides ayuda para realización de cosas, se implican. Y yo lo que más destacaría, sobre todo, es el tema de la diversidad cultural que tenemos en Cervantes, porque para mí, personalmente, es una gran fuente de riqueza personal y social, realmente. Y después también tenemos, el comedor lo ha dicho creo Susana, para 500 personas, bueno, un aforo grande de... Sí. De fet, estem a veure si normalment actualment tenim dos torns per a dinar, és tan gran, vull dir, hem duplicat el menjador, la idea és simplificar-lo en un únic torn. Ah, perfecte. I guanyar temps, la veritat que bé. ¿Alguna cuestión más a destacar pues del colegio? El comedor es impresionante porque está acondicionado acústicamente y eso no lo tienen todos los colegios, hay que destacar. Para mí el tema, porque habéis hablado antes del tema de la concienciación ambiental con el tema del huerto, sí, escolar que se va a hacer y demás, sí, pero el tema de la concienciación al ruido también es un tema educativo que se tiene que hacer desde el inicio, el tema de que los niños no chillen tanto y además la hora de la comida es un rato, se supone, relajado, sí, para comer y a veces se convierte tanto para los niños como para educadores que están allí en un rato, vamos, de escandaloso, estrés, sí, de estrés y el ruido al final sabemos todos lo que genera, ¿no? Desconcentración, el tema... Pues, el tema de los estudios, sí, que se altera estrés, la gente también. Claro, sí, todo, insomnio incluso, un montón de cosas. Entonces lo tenemos acondicionado. Incluso vamos a poner
las de Lampa, vamos a poner un semáforo acústico de concienciación. Ya el semáforo, ya arriba al Cervantes del semáforo. Qué el semáforo, os llamaremos para que veáis a ver el semáforo acústico. Pero de eso hay que verlo. Sí, sí, sí. Me voy a encargar yo personalmente de ponerlo. Nos estamos quedando sin tiempo. Yo no querría acabar esta charla, lo comentaba al principio de esta segunda parte, que ahora sí, Paco, ni han, creo que son dos, tres factors, elements, per als quals se podeu dir que en el nou centre ja sou diferents, no?, a la resta. Independentment ja de les infraestructures, jo sempre ho recalque, el més important no és l'exterior, sinó el que hi ha dins, sinó la qualitat humana. I una cosa que jo pense que distingueix el Cervantes, i estarà d'acord tant Susana com les meves companyes que ens han acompanyat, és d'una banda la multiculturalitat, que fa que els xiquets isquen de si en un nivell de tolerància espectacular i adaptats i preparats per al tipus de vida d'avui en dia, perquè la societat avui en dia és com és diversa. D'altra banda, destacaria molt també l'AMPA, les famílies són molt actives, molt participatives, la meva AMPA estic molt orgullós d'ella i de totes les AMPES que hem passat, són molt actives, se ho preparen molt tot, fan de tot, estic supercontent. I després el tercer factor que sí que destacaria moltíssim és el claustre de professorat. És un claustre que destaca per la seva unitat, per la seva tasca diària incansable, en ganes de formar-se i de lluitar dia a dia per traure avant personetes, per traure avant xiquets i xiquetes que han de ser el futur, el nostre futur. I jo crec que això serien els tres pilars bàsics que distingueixen el Cervantes. Pues en esos tres factors ens quedem. Tanquem ja este temps de magazín que hem dedicat al nou centre Cervantes de Col·legi Cervantes de Gandia, que veiem que és tota una festa, que hi haurà que celebrar per tot lo alt l'inici del pròxim curs. I dir adeu ja, definitivament, a aquestes aules prefabricades, a aquests barracons. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Enhorabona i a seguir en aquesta il·lusió, en aquestes ganes de fer coses. Sí, i convidar a tots els que vulguin a vindre a veure'l. Perfecte, gràcies. Vinga. Posem el punt i final. Des de Magazine a Telesafor, ja saben, és el nou espai, nou centre Cervantes, que s'ha aprofitat d'aquest canvi, per dir adeu als barracons, per a encetar aquest sistema d'ensenyament que implica tant al professorat com a l'alumnat, als pares, a les mares, i així és com s'aconsegueixen grans coses i, sobretot, educar, en el sentit més ampli de la paraula, als alumnes, en aquest cas, del Col·legi Cervantes. Per nostra part, no res més. Posem el punt final i si tenen ganes de més, ja saben, demà, a Cien Telesafor.